Bé, mentrestant, els comentaré la intenció d'aquest programa que hem preparat amb el Pinet i amb l'AICA, que la intenció és donar una visió bastant completa del que seria la Grècia que tots coneixem, de la València, que ja format part de la nostra cultura. Sé que probablement és un destí que potser molta gent ja hi ha anat, i que per tant, doncs, de vegades es fa difícil dir, no, mira, és que jo aquí ja hi he estat, o, però això no ho he vist, o alguna cosa d'aquestes, perquè ja se sap, Grècia està. Que no tenim, per l'aula no tenim el que veu. No, sí, però normalment per escoltar coses de... Com va? No se sent gaire. Bueno, això, com deia, que és un destí que està fàcil que s'hi hagi pogut anar, però la intenció és intentar descobrir que aquest destí encara hi ha moltes coses per veure i potser de coses que s'han vist, potser encara se'n pot saber molt més. Evidentment, com que això forma part del que és l'estructura també del cursos del Pinet, està també adreçat a una sèrie de cursos que s'han fet aquí sobre Grècia, en tot el que es va fer, que vam parlar de màgia i de parlar de temps, una gran part de la ruta segueix la ruta dels grans temples grecs. Llavors, per explicar també com eren aquests temples, i diferents tipus de temples hi havia, perquè hi havia molts no refereix només al que és l'estil arquitectònic, sinó precisament als usos que tenien aquests temples, que moltes vegades eren molt diferents. Llavors hi haurà tota una selecció de temples, en funció no només de la seva arquitectura del seu moment que van construir, sinó també a la seva funció. A banda de tot això, també intentarem explicar el que són les grans ciutats gregues que hi havia en aquell moment, perquè si s'hi fixen, que són les grans ciutats clàssiques, visitem Atenes, visitem Esparta, visitem Argos, visitem Corint, l'única que ens falta és Tebes, però Tebes avui, la veritat, no queda res de res, pràcticament no queda res, queda una coseta, però nosaltres reservar-la per ser un dia la Grècia Oriental, que és molt coneguda, la val la pena conèixer. Aquí ens centrarem més en el que seria la zona, diguéssim, més potencial de la Grècia antiga, que és la zona de l'Àtica i la zona del Peloponès. De tota manera, per acabar de donar una imatge completa del que seria la Grècia, no ens volem limitar només en aquest gran període que va ser el gran esplendor que tots coneixem, no? Que és el segle VI, V i una miqueta del IV, sinó que també aquest, quan passa per molts llocs, ens donarà també una visió bastant completa de tot el que seria l'etapa històrica. Llavors visitarem no només tots els grans monuments d'època clàssica, sinó també alguns alguna cosa de neolític que ens podem ensenyar, però alguna coseta. I de l'edat del bronze, evidentment, visitarem els grans canals micènics, també, naturalment, i això, a part de les construccions d'època clàssica arcaica, coses hel·lenístiques i coses romanes, i com a petit detall, perquè a vegades això no veu, en els viatges habituals es fan de Grècia, d'arqueologia, perquè van haver només de Grècia, però sí que tenen el connecte alguns elements bizantins, i visitarem alguns monestirs bizantins, per acabar de reduir el viatge i que tinguin una visió bastant completa d'aquesta Grècia de l'època antiga, que com he dit ens centrarem en aquestes zones principals, la zona de l'Àtica, la zona del Peloponès, i després, clar, com que anirem a Delfos, evidentment, que no hi pot faltar, doncs també la zona aquesta de la zona de la Beerxia i de la Fòssia, però deixarem com us deia d'aquest prototip més endavant, igual que allò que us ha aquí. El Carles ja ens ensenyarà la part de les sigles, de tot llavors podríem fer algunes més coses. Aquest és l'itinerari que ara tenen, que ara jo us explicaré en detall, i si tenen alguna pregunta o alguna qüestió mentre ho vaig explicant, doncs no hi ha cap problema, em poden parar i m'ho poden preguntar. És un viatge llarg, és un viatge de 15 dies, i evidentment hi haurà moments que haurem de canviar de població d'un dia cap a l'altre, de població, de lloc. Vull dir que el problema aquest que a mi no m'agrada gaire, però que a vegades passa, que
que deixes la maleta a l'hotel, la portes al vespre, la tornes a deixar i te n'has d'anar. Llavors, el que hem intentat fer és tenir 2 centres on quedar-se molts dies i des d'allà veure coses. Però ja no les que són ingatables no podíem anar, perquè si no m'hagués, si teníem un línia, com podeu comprovar, no hi ha més remei que bellugar-se. Vull dir, hi ha coses que la geografia t'imposa. Però hem establert 2 centres. Un que serà a Atenes, que és on farem tota aquesta zona d'aquí, i l'altre Nàpols, que és on farem aquesta zona del Peloponès. D'aquesta manera amortiguem una mica el que serien els trasllats. Llavors, un únic trasllat, per dir-ho futur, d'alguna manera, el trasllat aquest que és una miqueta més llarg, és el transporta de Delfos a Olímpia. Però, bueno, vull dir, no és a nivell de dones no són gaires, vull dir que no, això no és problema, només perquè Que no dormirem ni a Delfos ni a Olímpia. Sí, no, dormirem a Delfos i dormirem a Olímpia, però vull dir que dormirem a Delfos i l'endemà dormirem a Olímpia. O sigui, el que vull dir és que no ens quedarem 2 dies a Delfos, per exemple. Vull dir que, perquè si no s'allarguen els dies i no pot ser. Vull dir que això no sigui una molèstia. Bueno, primer, naturalment, haurem de sortir de Barcelona amb avió cap a Atenes. El vol que tenen els vols de Barcelona a Atenes és el que acostumen a ser en hores normals. Vol dir que et pots aixecar al matí, no cal que matinis. No, a veure, bromes a part, vull dir, et pots aixecar al matí, sense cap problema, no cal ni que et posis el despertador ni a les 5 ni a les 6 perquè el vol surt a 3:45, vull dir que no és cap problema. Arribem a l'hora de dinar a Atenes, en la qual dinem i ja podem començar per la tarda després de començar una miqueta. És a dir, que et permet aprofitar fins i tot la tarda sense necessitat de matinar ni res de res. Llavors, el que farem aquesta primera tarda és conèixer la ciutat una miqueta, posar-nos en marxa, anirem a peu perquè és la millor manera. A Grècia, vigileu, són molt caòtics, condueixen molt malament, no respecten els senyals de tràfic, piten cada 2x3, fan molt de soroll, aleshores vull dir, és un caos. És un caos. El millor és evitar el caos, és a dir, no passar per les zones on hi ha més tràfic, sinó anar pels carrers que són peatonals, que per sort hi ha bastants, i d'aquesta manera doncs, anar cap als centres que hem de veure. Llavors tenim la sort que tenim, veieu aquest carrer d'aquí? Aquest carrer no està l'hotel. Llavors l'hotel està molt a la vora, i llavors, a part que dinarem precisament per aquí, llavors, com que estem al costat, farem una visita en aquesta zona d'aquí, que és l'Àgora. Ja sabeu que l'Àgora era el centre polític, econòmic i de vida del que són les ciutats gregues, com a tal. Aleshores, aquesta ciutat, aquest centre polític, Atenes, s'ha mantingut més o menys estable. Això és el que us volia ensenyar. Veure com el centre de vida, per dir-ho, de la ciutat, s'ha desplaçat una miqueta, però generalment s'ha mantingut. Per aquesta raó farem un recorregut pels 3 punts on havia estat a l'antiguitat, al centre, que és el que us he posat com l'Àgora arcaica, l'Àgora grega i l'Àgora romana. Això és una perspectiva del que és l'Àgora grega, l'Àgora que és la més gran, de l'època clàssica, vull dir, la que va de finals del segle VI fins al segle IV després de Crist, però les anirem veient una a una i també veurem els seus monuments més importants. En el cas, per exemple, de l'Àgora romana, doncs veurem posat aquí, la famosa biblioteca d'Adrià, que va ser una de les grans construccions d'època romana dintre de la ciutat d'Atenes, perquè ja sabem que Adrià va voler envellir la ciutat d'Atenes, a la qual estimava moltíssim. Llavors va crear una sèrie de monuments molt importants entre els quals hi ha aquesta biblioteca que més endavant, en època cristiana, es va convertir en una església. Llavors, fent aquesta passejada, doncs podrem veure això que els explicava jo, no? Que si això és l'Acròpolis, el centre sempre ha estat per aquí. Primer va estar inicialment en aquesta zona d'aquí, que és precisament a la part on dinarem, després es va desplaçar des cap a l'oest, en aquesta zona que està a la part que és l'Àgora grega, i després cap aquí que és la part romana. Llavors, curiosament, avui el centre està aquí dalt, la part de Síntagma, això d'aquí. És a dir, que s'ha produït un desplaçament cap al nord i cap aquí. Però, el cert darrere, no, diguéssim que no s'ha modificat gaire, no? Llavors, per veure com la història, a mesura dels seus canvis i tot, doncs,
intervé en la construcció topogràfica d'una ciutat i d'aquesta manera podrem comprovar com es mantenen els mateixos tipus d'edifici, és a dir, els tipus que són més importants, que serien els centres de poder, que són d'una altra manera, però no deixen d'existir com a tal, i el centre, diguéssim, neuràlgic, aquest punt on s'intercanvien mercaderies, on s'intercanvien idees polítiques, doncs realment en el cas d'Atenes no ha canviat gaire. I amb això també m'agradaria, des d'aquesta perspectiva, corregir una mica la imatge que tenim d'Atenes. Perquè nosaltres sempre veiem l'Acròpolis des de l'altra banda. És la imatge que ens donen, però la imatge habitual és aquesta, des de l'altre costat, que és aquí està l'àgora. Aquí està l'àgora. Aquí és on estan, els grecs el que veien, ho veien des d'aquí. A veure, que teníem casetes a l'altra banda, tot s'ha de dir, no? Però el centre polític i el centre econòmic era aquí, és a dir, quan un mirava el Partenó o mirava l'Erecteion, que és el que estan veient aquí, això ho veiem des d'aquí. Més que res, perquè estem acostumats a unes imatges que no són les habituals. Veurem que soc molt poc ortodoxa respecte a la Grècia. Dic algunes coses com algunes no els semblen barbaritats. Sí. O sigui, clar, sobretot una que sempre la que dic jo, que l'edifici més maco de l'Acròpolis és... Vale, normal. L'Erecteion, jo soc una fan de l'Erecteion. A l'Erecteion, jo sempre... Això també és el que s'enfada per dir. A Montjuïc, el Partenó és l'edifici del Museu Nacional. I l'Erecteion és el més greu. A nivell tècnic, a nivell tècnic, arquitectònic i d'allò, si un és la sublimació d'una tradició, al final d'una tradició, i l'altre és la implementació dels descobriments. Aleshores, jo sempre dic, el Partenó és el Partenó, tot s'ha de dir, però el millor edifici de l'Acròpolis és l'Erecteion. Perdoneu, d'aquestes coses així. Clar, evidentment, que a un altre no li contradiré, que és això, no? Però amb aquest aspecte, però més que res, perquè també hi ha una sèrie de raons religioses darrere. Aleshores, per això està fet per explicar tot això d'aquí. El que deia jo abans, sempre ho mirem des d'aquí, sempre veiem aquesta d'aquí. Però esclar, és que també hi ha una sèrie de factors que fan que ho veiem des d'aquí, perquè aquesta zona és una zona que des d'allà tenim una sèrie de turons que ens permeten veure tot això d'aquí. Llavors el que farem és, per poder contemplar bé tota l'Acròpolis, el que farem és fer la volta, que per sort ara tenim un nou parc arqueològic que ho han pavimentat, ho han arreglat, i tot està molt més bé, i és conèixer tota l'Acròpolis, però tota ella. És a dir, no només el que és el pla de dalt, on en aquests moments tenim els temples, que veurem que també hi ha altres coses, sinó tot al voltant, que ara hi ha un camí que es pot passar perfectament, i veurem les coves. En aquestes coves hi van viure els primers habitants d'Atenes. Aquí hi havia els habitants del Neolític, on s'han trobat algunes coses. I en aquestes coves, després, algunes estaven dedicades a algunes divinitats. I eren molt importants perquè, depenent de la divinitat, hi havia una sèrie de rituals que els joves havien de passar per celebrar el pas del que seria la part de la joventut a la maduresa. Llavors hi havia una sèrie de rituals que es diuen a terme en aquestes coves. Doncs val la pena anar-hi i conèixer-les i veure també tot això. A part que tot al voltant ja sabeu que hi ha també altres edificis. Tenim el famós, veieu aquí, el famós Herodes Àtic, l'orador del segle I. Després tenim el teatre de Dionís, amb el temple també de Dionís, el temple de Dèmeter. Hi ha molts temples a l'Acròpolis, moltíssims, que no es coneixen. Clar, alguns no s'han conservat tant com els de la zona de dalt, però val la pena, no? I també veurem dos... La grua. Que dic, lo veig sense grua, perquè no, que totes les fotos... Aquesta foto és antiga. Encara hi ha la grua, encara hi ha la grua. No ens en llibrem. De la grua no ens en llibrem. La grua encara hi serà. Encara hi serà. A veure, no, jo tinc fotos del Partenó a dins. Quan s'hi podia anar. Ara que va. Tinc una foto a dins, que és la que més m'agrada, perquè és una foto d'un febrer que va haver una nevada brutal, i estem allà tots amb el casquet, així, allà a dintre del Partenó. Clar, això ha de la pena, perquè esclar, això no es permet. No està permès. Abans estava obert a les 11 de la nit els dies de lluna plenes.
Fabulós. Però això ja fa molts anys. Res de res. Però bueno, a veure, es veu, vull dir que tampoc no cal. La millor foto, en part aquesta, bueno, després hi ha una altra que veurà més bé, però a veure si us puc ensenyar millor. A veure, a dalt, evidentment, veurem tot el que ens toca veure, els Pirineus, el Partenó, que aquesta és la meva altra, aquesta és la façana principal, que és l'altra, és la darrera, el Nanter i totes aquestes coses, evidentment, doncs clar, ho veurem com a tal, però mireu, clar, el recinte, hem de fer tot això d'aquí. La porta principal és la que mira al santuari de Mandona. Exacte, sí senyora. Aquesta és perquè teniu en compte que ha de mirar a l'est. Ha de mirar a l'est. Llavors, si la porta ha de mirar cap a l'est, o sigui, perquè el sol ha de venir de l'est. Per tant, per poder il·luminar l'estàtua, que sigui aquí dintre. Llavors, el problema és, a veure, no és culpa nostra, en certa manera, si és que no, perquè quan va ser al revés, quan això es va transformar en l'església cristiana, no sé, qual part de l'església cristiana? Sí. A sobre que va ser l'església cristiana catalana, Santa Maria de Setines. Setines. Sí, Setines. A més, amb C s'escriu. E-T-I-N-E-S. Sí, estava al carrer del bisbe català. Jo no entens, no gaire, però una mica sí. Doncs es va obrir la porta per aquí, perquè l'absis havia d'estar aquí. Ho enteneu. Llavors, clar, van canviar l'orientació. Llavors, per això, clar, nosaltres sempre mirem i pensem que aquesta és la façana principal, però és per això, perquè és clar, com que es va obrir la porta per aquí, degut a això, s'ha fet aquest canvi. I després, quan es va convertir en mesquita, amb els musulmans els anava bé l'orientació també. Llavors, la porta principal va continuar sent aquesta. És a dir, que al temple grec sí que la porta principal era aquella, però pel temple cristià i pel temple musulmà la porta principal ha sigut aquesta. Sí, es va reutilitzar. Igual com, a l'Edicteion va ser seu era on vivia el bisbe, i després es va convertir en l'harem del governant. Sí, o sigui, aquí hi ha hagut una sèrie de reocupacions. Sí, és molt interessant la història de l'Acròpolis, realment és molt interessant. I tot això ho haureu d'aguantar. Sí. Ho haureu d'aguantar. No sé si ho he de dir. És a dir, que, a veure, l'explicació serà, ja us dic, des del neolític fins a l'actualitat. De totes aquestes històries. Aleshores, veieu aquí, hi ha aquestes caves que us explico, i després veurem de la Unió sí que no queda res, queda molt poc, de les pel·lícules, però el teatre sí que queda. El temple l'estan reconstruint ara i es conserva bastant més. Aquí hi ha les estoes aquestes de l'època d'Eumenes i de Pernes i de los Àticos, i aquests santuaris aquí, només es poden veure alguna coseta que encara s'estan reconstruint. I a part d'això, doncs, aquest és el teatre de Lluís, veieu les coves? Totes aquestes coves, algunes d'aquestes les han reprofitat i són santuaris avui en dia. Aquesta hi ha una sèrie de continuïtat de cults de perdivacions. I us presento, això és una cosa que val la pena conèixer, això és la cisterna font d'època micènica. Això va construir els micènics i els va ser molt útil, va ser un regal per la resta d'èpoques, perquè això són les escales que pugen fins a dalt de tot, aquí de l'Acròpolis, de tal manera que quan hi havia problemes de setge, era molt fàcil passar per les escales i sortir per primavera, per escapar, per anar a buscar, primer l'aigua, perquè ens servia de font de bastiment, i també per si anaves a buscar algú on hi ha un missatger que no et veiessin o alguna cosa d'aquestes. Que era una cosa d'aquestes coses. I a quina banda està? Això és la part del darrere. És a dir, si ens situem que el mar està... Està al sud? Sí, de nou. Això està...
Estava treballant, gràcies. Clar, ens tocava bé, perquè és clar, d'aquesta manera, normalment els que venien a regar l'Acròpolis venien per aquí o venien per aquí. Llavors aquest costat, clar, com que no vivia la gent, no era tan fàcil que t'ataqués, no podia, ai, perdoneu, que això que em pregunten si he acabat. I no m'he recordat de... Ai. No, si vull, només faltaria. Si podeu seguir, si volen, d'allò. Molt bé, bona tarda. Perdó, aquesta és l'única porta d'entrada, oi? Aquesta? No, sí. D'entrada aquí dalt, sí. A l'Acròpolis aquesta és l'única que hi ha. I és una raó, perquè ja ho veureu, la topografia fa que aquest hi ha com una mica de pendent que és fàcil arribar-hi. Aquí hi ha uns quants metres d'alçada. No s'hi pot anar. Abans explicaria que hi havia un altre més cap aquí, cap a la dreta, no? En època del segle VI, aquí hi havia un accés. Exacte. Per això es va atacar després quan van atacar els perses, perquè els perses van atacar per aquí. A l'atacar per aquí van fer una fortificació molt àmplia per aquí. Doncs tot això ho anirem veient i, perdoneu, això d'aquí que veieu, això és la muralla micènica. L'època micènica, perquè l'època micènica aquí dalt hi havia un palau, com la micènia. El que passa que no s'ha conservat perquè les construccions posteriors... Exacte. Exacte. Aquí ho veiem perfectament. Veu com estan totes aquestes parts. Llavors, en època del segle VI, veu aquí, abans hi havia una pujada que venava per aquí, però després això es va fortificar i ja està. Hem de tenir en compte que les muralles actuals que tenim són d'època medieval. Llavors que tapen en certa manera el que és la construcció. Aquesta paret és medieval. Sí, la paret és medieval, sí. Aquesta és medieval. Les de la No, no l'altra part. Sí, sí que diria. Sí, però s'ha fet, diguéssim, està reaprofitant l'antiga, es va reconstruir en l'època medieval. Per la part de la darrere sí que es conserva una mica més. Ja la veurem. Bé, llavors aquesta foto està feta des de el Filopà. Però abans veurem aquests llocs, que és la part de l'aeròpag, que és aquest tros d'aquí, que és on estava la seu del tribunal, i això del mig, que era el lloc de l'assemblea, on la gent, els polítics, parlaven de tot això. Això forma part també del recinte de l'Acròpolis, que està aquí al costat. Però, efectivament, la foto aquella és la que està feta des d'aquí, des de la famosa... No, això és el Filopàpul, la columna del Filopàpul que està just al davant de l'Acròpolis. Veieu el teatre aquí? Està a l'altra banda, això és un rei de la ciutat de Samosa, de l'Elèufrates, precisament, però hel·lènic, i llavors es va enterrar aquí i aquí, des d'aquí es pot veure perfectament. Llavors aquí ens arribarem un moment, perquè també hi ha la famosa presó de Sòcrates i aquestes coses, a més, perquè per fer les fotos és el lloc que hi ha. I després per la tarda anirem al museu. I anem de tarda precisament perquè una de les coses bones que té aquest museu, a part que arquitectònicament està molt bé, val la pena, és una bellesa, han treballat molt el tema de la llum. El tema de la llum i de com distribuir les peces en funció. Hem de pensar que quan estiguem aquí dalt estarem a la mateixa, la idea original del museu, estarem a la mateixa alçada del Partenó. De tal manera que aquest nivell d'aquí, que és on estan els frisos, quan nosaltres els mirem al fons, al mateix nivell que estaria el Partenó. Com a efecte òptica. A veure, sí, el que passa que en teoria se suposa és un efecte òptic, perquè és clar, s'han de baixar perquè hi ha molta contaminació de teles, i llavors no hi ha més remei, i hi ha molts jocs de llum i val la pena. Al sortir, que ja l'haurem vist, ja quan es comença a fer fosc, veurem tots aquests jocs de llum i
hi ha hologrames i coses, és a dir que és una cosa que val molt la pena. Aquest és l'arqueològic, el de sempre, que l'han renovat, les sales estan renovades, no totes, però unes quantes estan renovades, perquè les sales micèniques estan renovades i està tot molt ben exposat. El que potser falta encara una mica és la part de l'escultura i la ceràmica, però la veritat és que val la pena mirar-lo i tot això ja sabeu que hi ha 50.000 peces aquí. A veure, hi he destinat un matí, em direu, que vols anar, un matí sencer. A veure, s'ha d'anar a poc a poc, s'ha de seure, s'ha de descansar, i es pot tregar tota l'hora. És a dir, si et deixen entrar i sortir, el que sigui, perquè realment, vull dir, que acabem a les 11, no acabem a les 11. Que, jo què sé, vull dir, en certa manera, per fer el nostre ritme, si no volen veure les coses després, o que li faci falta, que tinguem temps de sobre. Tot el que sigui, perquè, esclar, a veure, jo, si no vaig a veure amb aquest personatge, no estic contenta. A mi que no me'l toquin. Perquè fa molt que no sabem si és una lliçó o un osset, o sense clavi, els giros, però, bueno, això és el ciclànic antic. Aleshores, però bueno, i després els cavallets aquests que són cavallets de nivell mètrica, per això favorem totes les pintures de Pratdini, que estan aquí, les ceràmiques, tot el que es va trobar a les Llimes Micenes, 50.000 peces que ja sabeu que no he posat perquè si no no acabaríem i hi hauria moltes coses. Tota la col·lecció d'escultura, n'he posat les ceràmiques perquè, clar, ja és... Ceràmica ja és tot el motiu. Exacte, per tant, ja sabem més o menys el que hi ha i que per tant... Però està bé que expliquis els dibuixos de cada ceràmica, o sigui, de cada botic. Clar, evidentment. No, però una mica sí. El que farem, si voleu, es pot muntar de tal manera que abans d'entrar en una zona, com que va per temes, es fa una petita introducció al tema i després cadascú va lliure amb el que vulgui. Jo us explico com a ceràmica, mireu, té aquests temes principals, els temes de la vida quotidiana, la vida dels mites i aquestes coses, no? Doncs ensenyar les característiques perquè vosaltres ho entengueu i ja està. I anar fent així per tema, això que fan posar per tema. I així. I a la tarda, per donar-nos una miqueta, com hem passat tancats al dematí, ens anirem a l'aire lliure i començarem la visita a l'Àtica. És una visita a l'Àtica, perquè em sembla que l'Àtica és molt poc coneguda, la gent va a Atenes, però no se'n dona compte que Atenes no és només la ciutat. Atenes ha fet tot això, perquè la distribució de la ciutat estava en funció del que nosaltres podríem anomenar l'àrea metropolitana, per entendre'ns una miqueta. És a dir, que la circumscripció d'Atenes era la gent que vivia a la ciutat més la gent que vivia al camp, perquè tot això tenia formava part d'Atenes i aquesta gent també voltava a la ciutat. Aleshores, val la pena conèixer també totes aquestes coses. Llavors, el primer dia el dedicarem a el que és la part més oriental o sud-oriental de l'Àtica i anirem primer a Braudon a visitar el temple d'Àrtemis, que ara no ensenyaré, després passarem per les mines del Sabicós, on veurem el primer teatre que es conserva de Grècia i les tombes micèniques, passarem per l'Àvion, on estaven les antigues mines de plata amb les quals els Atenes van poder fabricar les seves famoses monedes. I finalment acabarem a Súnion, evidentment, s'ha d'anar a Súnion, per veure la famosa posta de sol i veure el grafito del Byron. A veure, tindràs 50.000 coreans, 60.000 japonesos, 70.000 xinesos, uns 40.000 russos, i entre ells, qui intenti fer la foto, a veure com es pot veure, però sempre. Primer, veurem per això aquest petit temple, el temple dòric, molt important per la societat atenesa, perquè aquí les nenes petites, entre els 8 i els 11 anys, havien de fer la seva iniciació per arribar a ser dones, per dir-ho així. Passaven aquí, hi havia una sèrie de rituals, a les quals les vestien d'ossetes. Osites. Era una fórmula perquè aquesta deessa, la forma d'Àrtemis d'aquí, és l'Àrtemis ossa, per dir d'alguna manera, i hi havia tota una sèrie de desfilades que es feien i tota una sèrie de rituals. És un lloc petit, encantador, no és gaire gran, no hi perdrem gaire temps. I després mirem els tòrics. Mireu, això és el teatre, què us sembla aquest teatre? Té una forma diferent, exacte, perquè el teatre estàndard és el que veurem a Piralda, però els primers teatres podien ser com els donava la gana.
Podien ser més quadrat, més rectangular, més el que sigui, perquè tenia la funció també d'assemblea. En aquestes ciutats que no eren prou grans per poder tenir tants edificis, aquí es feia tot. Aquí seria de lloc d'assemblea, lloc de tribunal i lloc d'aquestes coses. Llavors aquest val la pena. Aquí també hi trobarem, ja us dic que era un centre molt important en època micènica i veurem tenir algunes tombes d'aquestes. Les famoses d'aquestes que sabeu que tenen la forma de rusc d'abella, aquelles que són així, n'hi ha unes quantes. I després ens buscarem veure el mar per veure les mines de plata de l'Àgria. I acabarem. Ui, on està el senyor? On està Poseidó? Ahí va, no l'he posat. Bueno, aquí lo vemos. Ja ho sabeu. Sorpresa. Perdoneu, no estava gaire fina quan ho vaig preparar. La veritat és que encara no ho he fet. Bueno, què hi farem? Bueno, el teniu per aquí, em sembla, el mapa. El teniu, el de Cien? Què? No, aquest és l'Acròpolis, no? Aquest és l'Acròpolis, però jo m'ha semblat veure'l. Mira, no? No, hi ha Brauron. No, no hi és. Igual. Doncs, l'endemà tornarem a l'Àfrica, aquesta vegada al dematí, per fer un recorregut cap a la zona nord. En compte del sud que havíem fet ahir, doncs la farem en aquesta zona, anem a l'aeroport a visitar el santuari del Faraó, que és aquest d'aquí dalt, el temple de Nemes sense Ramos, i acabarem a Marató, aquí on veurem el famós cúmul on van enterrar els morts de la batalla de Marató i totes les restes anteriors que ens perquè Marató era un lloc molt important, hi ha l'edat del bronze, hi ha tombes, hi ha edificis i hi ha moltes coses que es poden veure. A Xauan, anirem cap allà. Aquest és el santuari d'Alquiarau. Aquest em vaig dir perquè vaig comentar-ho quan vam parlar dels temples. Això és el santuari d'un heroi que tenia propietats curatives. Era un santuari oracular, és a dir, que tu anaves aquí quan tenies una malaltia i dormies en aquestes sales d'aquí, que ara no s'ha aparegut, però això serien com petites habitacions, on tu allà t'agies al vespre, passaves la nit, a part, abans sabies una preparació especial a nivell físic i mental, i el Déu aquest heroi se t'apareixia en somnis i et deia el remei per la teva malaltia. Llavors això va ser un centre, va tenir molta importància, que va durar molts anys, fins i tot en època romana, i anaven aquí la gent a curar-se, i era un dels més apreciats que hi havia. Llavors és per veure, com us deia, tota aquesta mena de gamma que tenien els centres religiosos que servien per moltes coses. Després arribarem al temple de Nèmesis aquí, a la cadena és la deessa de la justícia, però de la justícia, és a dir, gairebé tirant cap a la venjança, d'allò que és així, i que també ha de ser una ciutat amb un determinat molt important i les vistes a més són realment impressionants. Tota aquesta cosa que estem pensant heu de pensar que és com la costa nostra que va de Garraf cap allà. És una zona on ja tothom, la gent va passar els caps de setmana, com que eren les segones residències, és una zona de platja, durant tot l'any. I per la tarda, al migdia, acabarem a Marató, amb el famós cúmul de Marató, on es van enterrar els caiguts a la batalla contra els persas. Un lloc també molt maco, que van a les cases com els... Ai, perdó, que tinc... No, no està maco. Sí. Allò de l'estat maco. Però bueno, aquí també... El túmul no s'ha excavat. Bueno, també s'ha trobat algunes coses, però vull dir... No s'ha acabat de fer-ho, perquè podria ser un cenotari, és a dir, que no hi hagués algun cosa. Però sí, que pot ser més com un homenatge a les morts. No, de moment no. A més, els equips van mig carregar al lloc de la batalla perquè van fer el canal olímpic i van fer una sèrie de coses i estan així, estan una mica mal. Però bé.
aquestes coses com a tal. I, perdó, abans volia dir que ja he plantejat això també, perquè no sé si hi ha molts atletes aquí, però aquí, com que anirem a l'elector i hem de tocar cap a Atenes, ofereixo la possibilitat d'aquí d'aquí ho pot ser comunitat. Farem uns... Exacte. Escolta, estem malament, fem un registre, al final fem la victòria i hi ha un premi. Un premi com a tal. Aquí els meus mans anirem amb l'autocar i per la tarda visitarem... Sí, en acabat, visitarem la necròpolis del Ceràmic, que potser ja coneixen, i ja sabeu que el Ceràmic era el barri dels ceramistes, on s'han trobat i que estava al fora de les muralles de la ciutat. Llavors això ens permet veure també la zona de les muralles, el port que s'ha conservat com a tal, i una sèrie d'edificis, una miqueta com dèiem, que era el lloc on es guardaven totes les coses quan es celebrava la gran festa a l'hivern d'Atenes. El processó que hi havia, que es sortia d'aquesta porta, i arribava fins a dalt de tota l'acròpolis per visitar la imatge que es guardava dintre de la Great. Llavors, hi ha una sèrie de coses que són molt interessants. Per mi, hi ha dues coses, a més, aquesta zona que són les més interessants de totes les restes perquè això era una necròpolis, estava fora de ciutat, per tant, a la vora del camí, igual que passa amb les romanes, i hi ha uns exemplars d'escultura espectaculars. Abans es podien veure a l'aire lliure, avui els originals ja són a dins del museu, perquè per si de cas hi ha rèpliques, diguéssim, el que veurem a fora són rèpliques, els originals estaven a dins del museu i que per tant aquest museu l'haurem d'anar a veure perquè hi ha moltes coses molt interessants. Aquestes tombes estaven al costat de la Via Sagrada. La Via Sagrada es diu així per una raó pura, perquè és la que portava, com us dic, cap a l'interior de l'acròpolis en el moment del festival d'Atenea, però també perquè és la Via Sagrada que unia Atenes amb Eleusis. I d'allà anava i venia la processó que anava quan els iniciats anaven cap a Eleusis per rebre tota la iniciació. Llavors estem dintre d'una zona realment sagrada per ells i per totes aquestes coses. Aleshores, primer us ensenyo l'interior del museu, on hi ha la màxima col·lecció de ceràmica d'aquesta època del segle VIII i del segle VII, perquè aquí és on estava el primer cementiri de la ciutat i llavors s'ha trobat totes aquestes coses que val molt la pena veure. N'hi ha també a l'arqueològic, per aquí hi ha moltes més encara i són molt més allò com a tal. A banda d'això, veurem també una cosa que s'ha trobat, que està una mica més amunt, s'ha trobat fa pocs anys, que és a la fosa comú dels morts durant la guerra del Peloponès. Durant la pesta va desaparèixer gran part de la població d'Atenes i s'ha trobat a la fosa on es van enterrar els cadàvers, que està just també allà a les afores. I tot això ho acabem de veure aquest mateix dia. I després d'això ja marxarem d'Atenes. Ja marxarem d'Atenes i marxarem en direcció cap a Delfos. Aquest serà un dia que hi haurà un tros de viatge no total. Ens aturarem primer a l'Idavià per veure el santuari de Trofoni i després ja arribarem a Delfos per veure el santuari d'Apol·lo. És un dels llocs que a mi més m'agrada de Grècia, és un lloc molt poc conegut, que és molt curiós. La veritat, no sé com dibuix, perquè veieu com era abans, està al mig de les muntanyes, una gorja que passa per allà, i aquí hi ha un santuari oracular també dedicat a un altre heroi d'aquests que curaven a la gent, i el qual el sistema us l'explicarem allà, no ho vull desvelar aquí, però és una mena de protopsicoanàlisi. I això us ho deixo allà. Això ho explico allà. És un santuari brutal, tothom que ho s'entera diuen aquestes coses. I arribarem a Delfos. Ens quedarem tot el dia a Delfos, perquè és que Delfos és molt, molt gran. Delfos té molts trossos. No només el recinte del santuari d'Apol·lo que hi ha aquí, sinó que tenim la font, tenim la zona del temple d'Atenea Pronea, tenim la zona del gimnàs, tenim l'estadi, tenim 50.000 coses i el museu que conté totes les peces privades, el museu que està aquí. De manera que es necessita anar en calma i tranquil·litat i arribarem a mig matí i farem primer una part, dinarem i després farem l'altra.
de poc a poc. Aprofitarem anar al museu a l'hora que toqui més el sol, perquè així anirem més fresquets. I ja està. Però clar, que és molt gran i és un lloc màgic. És dels llocs més màgics del món. És un lloc on m'agradaria que plogués. Ho sento molt. Sí. Perquè quan plou i fa mal temps, sents una sensació especial. No ho sé, però jo la sensació que he tingut estant en pluja i estant en sol no és la mateixa. Plou i el sol. No, quan a mi tinc una sensació que Al mar hi plou gaire. Allà no. I menys a partir del 15. Però bueno, això està molt bé, però no sé si tot bé, Bueno, aquest dia de pluja. algunes hores sí, però bueno, hi hem de veure perquè realment no fa bona pena. Una pregunta, se'n posarà l'estadi. Oh, clar, que posarem a l'estadi. Qui vulgui no. Ah, clar, perdó, gràcies per recordar-m'ho. L'altre premi és que visitarem els 4 santuaris panhel·lènics on se celebraven els Jocs. Per tant, tothom està obert a participar. Les competicions poden ser atlètiques, poètiques i musicals. Aleshores, a l'estadi, qui vulgui córrer, o qui vulgui presentar una poesia, o qui vulgui presentar una cançó, i després al final no hi ha cap problema. El torneig començarà aquí a Delfos, perquè si volen preparar una poesia o qualsevol cosa, s'han benvinguts. Al final també s'entregaran els premis. I el que volem va sortir. L'Olimpia, clar. Mireu quin dia de puja. Això és d'altra banda, perquè mira cap al mar. La part de la plana que és tot això. Llavors aquí és un lloc, l'oracle es va construir aquí per alguna raó. Hi ha una sensació, hi ha unes forces magnètiques, o el que em digueu, el que se sent allà. Vull dir, és una mena de cosa. Per això, clar, el millor és, el mal és que no ens en puc quedar a dormir allà. No ens en puc quedar a dormir. Perquè la nit és una sensació especial. Però no hi ha, els hotels, hi ha molts pocs hotels. Els Delfos és com Andorra. El camí, amb botigues de banda i hi ha poca oferta. Llavors, no sempre hi ha perdut, trobes moltes habitacions. No, són iguals que els normals, però potser trobes una habitació, trobes dues, llavors les pots portar la gent a 4 o 5 hotels diferents. En fi, i mirem aquí, tampoc no estem malament, és un poblet que costat del mar, que us veureu. Ikea, és el pot que està allà. Ikea, no, Ikea no, Ikea. Que consti. No, perquè jo sempre he dit que Ikea és un nom grec. És la pronunciació exactament de la paraula que vol dir casa. O sigui, jo no sé si és suec. Bueno, el cas és que estarem aquí, això serem cap aquí, i anirem en direcció cap a l'Olimpia. De totes maneres, abans farem una petita aturada aquí, a Nou Parc, l'antiga Lepant. Més que res, perquè si algú sentit parlar de la batalla de Lepant, doncs perquè veurem el lloc de la batalla. Però això ho heu tocat, del fons de l'Olimpia? Sí, aquí el teniu, ho heu tocat. Sí, Aquí hi ha un pont. Aquí hi ha un pont, però perquè és una de les meravelles de l'arquitectura moderna grega que tot veieu. Exacte, el de Riu, Antirriu. Exactament. Per això passarem per aquí pel pont. Passarem pel pont. A part que talles camí, val la pena. Això és la PAN, la fortalesa de l'època, res. Baixar de l'autocar, fer la foto, i he estat a la PAN i ja està. Home, a veure, Ikea està més ben preparat que la PAN, però bueno. Es pot veure. Aquest és el pont, és un pont que està molt bé, val la pena, és una joia de l'arquitectura i per tant val la pena passar-hi. A part que guanyes temps, però val la pena. I un cop arribat a l'Olimpia. I a l'Olimpia també ens hi passarem tot el dia, perquè esclar, s'han de veure moltes coses. S'han de veure. I, bueno, aquí ja no dic que plogui perquè es consti
Aquí està Olímpia, aquí. No. A Plovent, us asseguro que també és una sensació molt gran. Quan aquí, està, simplement ja que l'hivern, quan no hi ha ningú, perquè no hi ha ningú, aquí sol, amb la pluja, us asseguro que és una sensació també molt així. Va, però mirem a veure. Quan és que no hi ha ningú? A febrer, ja saben, febrer, les ganes ja és diferent. Bueno, quan entres al temple, les coses... No, això no és Filipèdia, això és el monument que va construir Filip, de pare d'Alexandre, el Rodó. Veurem totes les construccions, el temple d'Hera, el temple de Zeus, el taller de Fídies, evidentment, que no servirà per també coses que hem d'explicar en altres, i naturalment el museu. El museu val la pena, està fent calma, hi ha moltes peces, especialment ara que l'han remodelat i han posat molt bé el que són els frontons del temple de Zeus, estan molt ben explicats, llavors val la pena mirar-s'ho a poc, així. El que jo ja no contemplo, això ha de depèn de vosaltres, que hi ha un museu dels Jocs Olímpics, per allò que ja no inclòs, perquè a mi em sembla que hi ha moltes coses, però que sapigueu que hi és i que... Un museu dels Jocs Olímpics. I això. Dormirem a Olímpia i l'endemà deixarem en direcció cap a la costa sud del Peloponès, passarem primer per Versailles per veure el temple d'Apol·lo i després ens arribarem al Palau Micènic de Pilos i acabarem amb una fortalesa veneciana, perquè també vull que conegueu una miqueta tota la part aquesta que els llatins, com ens diuen allà, vam deixar. Aleshores, aquest és el temple d'Apol·lo, de Versailles, que està a dalt de la muntanya, que hem de pujar amb l'autocar i després tornar a baixar, que és un dels més ben conservats i que permet ser una bona arquitectura. És el poc conservat que tenim a l'escala que pujava aquí dalt i es pot veure tota l'arquitectura dintre. Aquesta és una foto antiga, avui s'ha tapat, perquè no... O sigui, està tapat perquè és que tenen restes de pintura i d'alguna cosa, llavors estan volent conservar-la. A veure, sí, es pot entrar, però està cobert d'una roba. Amb roba, sí. Perquè aquesta foto no la pot. No, per desgràcia no. A no ser que ara l'hagués volgut treure, doncs ja costat molts diners, però bé, és un dels millors temples d'Òrix que es poden estudiar com a tal. I arribarem aquí, aquest és un lloc molt maco, a part que és molt històric, això es deia abans de Verina, que va haver-hi la gran batalla dels turcs contra les forces europees quan l'alliberament de Grècia, aquí va fer la batalla decisiva, precisament aquí, i aquí al final el rei Néstor es va construir el seu palau, que és una meravella, a part del palau en si, però la vista que té, això és... Aquí hem vist l'autopar, no deixar l'autopar per tu. No deixar l'autopar. No, a peu, a veure, anireu per a pedres, a pla, peu pla. Per a pujar no, perquè fins i tot una cosa que jo pensava que s'havia de fer peu, aquí no vull fer i ara m'han dit que no, que pot fer l'autopar i llavors no fa. Perquè si no, a peu ja no tampoc. No val la pena, no val la pena tampoc. Amb algunes escales no les he pujat per pujar al palau, però és que les poso perquè s'han conservat les escales, ja sabeu que aquí s'han conservat una banyera, tenim tota la sala d'estar, les pintures, a veure, hi ha moltes coses que val la pena, hi ha un petit museu, una sèrie de restes, igual el Palau de Pilos, és el que s'ha més ben conservat en quant a planimetria i el que es pot estudiar més bé, el que seria un palau més vell. Bé, li hem dit que era el rei Néstor, però perquè la Ilíada, Néstor és el rei de Pilos. Llavors, el que va descobrir el palau va dir, mira, és el palau de Néstor, però vés a saber qui era el rei que vivia allà, no ho sabem. S'han trobat noms de reis, s'han trobat noms de personatges allà, a les tauletes micèniques que s'han descobert, però clar, no sabem qui podria ser el mandamàs en aquell moment. Exacte. I això és més endavant, entrem una miqueta, més avall, i arribem a la punta del dit del Peloponès, a l'última punteta, on els venecians van construir aquesta fortalesa, que veurem per on farem a l'entrada, més que res perquè veieu el paisatge, perquè és molt impressionant, perquè aquí ja tenim un altre punt. Aquí és un lloc on acaba
Acaba el continent, és a dir, acaba Europa, que és el punt del ditet, que està més a punt, i ja comença la gran fosa que hi ha en aquest lloc. Llavors és un punt que també hi havia problemes de navegació i aquestes coses que val la pena, i que val la pena fer canvis de color del mar. Dormirem a Calamata. Sí, bueno, acaba Europa, bueno, no, clar, crec que acaba el continent. Sí, perquè si no tornarà, perquè si no... També davall de Grècia. De Grècia, exacte, sí. Això, perdoneu. Dormirem a Calamata, que Calamata no té res, però bueno, serveix la parada per comprar un llibre. Com a mínim, Calamata és una ciutat moderna i tal, tot i que té una història, ja us explicaré, important l'alliberament de Grècia, però bueno. I llavors ens arribarem fins a Bistras, que és una ciutat bizantina, i ens arribarem fins a Esparta. Sisplau, no ploreu quan arribeu a Esparta. No queda pràcticament res. Queda molt poc. Visitarem el que queda del museu arqueològic i després les restes que hi ha a les afores. Però, per desgràcia, de la ciutat antiga no s'ha conservat res. Està destruïda completament. Però hi ha aquestes coses. Aleshores, però sí que veurem a compensació aquesta ciutat, perquè veieu que en aquesta zona d'aquí va construir en època medieval unes grans ciutats que van ser centres, sobretot de divulgació de cultura. Perquè després això va ser ocupat pels francs, pels genovesos, pels catalans també, i pels venecians, i es van convertir en centres intel·lectuals, i moltes de les obres que s'han conservat posteriorment han sigut gràcies a les coses que es van copiar en aquesta zona. També, com estava distribuïda en la ciutat d'època bizantina, val molt la pena veure-ho, està molt ben guardat, està molt ben conservat i té molt d'interès. Realment molt interessant, va ser un centre filosòfic també molt important, més important que aquell moment. Està en uso? No, està com a museu. Està com a museu, no n'hi havia ningú. Els van venir gent fins a començaments del segle XX, però els van desallotjar cap a mitjans de la dècada dels 30 i els van voler convertir en una zona museística. És totalment museístic. Quan he posat alguna de les pintures que es poden veure en l'interior de les esglésies. I després visitarem el Menelaion, que és el que es veu més bé, que és el temple dedicat a Menelau i Helena, que hi ha als afores d'Esparta, com a tal. I ho veurem també al museu, evidentment. Ja vaig a pressa perquè és molt tària. A l'endemà ens arribarem, d'allà marxarem fins a Nàpols. A Nàpols ens quedarem uns quants dies, com us dic, que serà la seu, i el primer dia farem la visita típica d'anar a Micenes i aquí a veure els dos palaus. He calculat un matí per Micenes i una tarda per Tirint. A veure, s'han d'explicar moltes coses de Micenes, no vull córrer. Es podrien veure més coses, cert, vull dir, perquè hi ha llocs. Aleshores, en cas de necessitat, si hi ha temps, es baixa de l'autocar i s'ensenya una cosa que hi hagi, perquè jo us vull ensenyar petits elements que a vegades es veuen pel camí, a vegades es veuen ponts, per exemple, de l'època mitjana, doncs baixem i ens aturem com a tal. Però li vull dedicar tot un matí a Micenes que puguem explicar-ho. Aquesta és la ciutat de Nàpols, on estarem aquests dies, i que va ser la primera capital de la Grècia moderna, llavors és una ciutat molt agradable, amb edificis neoclàssics, que la veritat una passejada si està molt bé. És una ciutat de mar, per tant també t'hi pots banyar, si vols aprofitar per fer un tomb. I llavors anem a Micenes, perquè s'han d'explicar moltes coses de Micenes. Micenes és enorme, encara que no ho sembli, però tenim el que és tot el recinte de la ciutadella, tenim totes les tombes, els diferents, tenim també la cisterna, totes les tombes al voltant, i ara el petit museu que hi ha, que està molt bé. Aleshores, es necessita temps. I s'ha d'anar amb calma i tranquil·litat, perquè aquí s'ha de tenir una mica. Jo no sé si ens deixaran, a veure, jo no sé com anirà l'autocar. Si primer l'autocar ens deixarà a la part de dalt o primer ens deixarà a la part de les tombes. I després potser ens tornen a buscar. Això sí que no ho he preguntat. Però bueno, això són coses que podem parlar, de dir-li al xúfer, sisplau, saps què? Vens a buscar aquí i porten a l'altre lloc per no tenir que caminar tant. I per la tarda aniríem a Tirint. Tirint també és molt gran. Tirint, a més, potser no és tan conegut, però és l'únic palau que va sobreviure a totes les destruccions del palau. Aquest va continuar després, i llavors val la pena veure les diferents fases de tot. Va estar
tot ocupat. I a més vaig explicar una sèrie de coses relacionades amb la hidràulica micènica, per entendre, perquè estava tocant el mar, encara que no ho sembli en aquella època. No? O sigui, que era port de mar. Llavors ja us hem d'explicar tota una sèrie de coses. I per la tarda ens posarem amb el copar, perquè són 998 esglaons a la fortalesa... 900. A la fortalesa de Palamir, que hi ha a Nàpols, una fortalesa valenciana molt impressionant i que tingui una vista que es permetrà veure tot el conjunt i tot això. Val la pena, perquè les fotos que podeu fer des de dalt del mar, que alguns són molt impressionants. I val molt la pena. A l'endemà continuarem amb la zona de l'Argòlia, amb el Genàpia, i farem Arbor, Lerna i anirem a Vidal. Arbor va ser una de les grans ciutats d'època arcaica i clàssica, i veurem un canvi, que és una ciutat que avui es conserva, sobretot es conserva més l'època romana que no l'època grega, però encara són molt coses interessants. I després ens arribaran amb l'autocar a el que són les dues acròpolis, que és la línia de les acròpolis, que avui estan ocupades per fortaleses també franques i d'època valenciana, i llatines, o sigui, no són gregues, sinó que van ser construïdes a l'època del Peloponès, que era el despotat de Morea, que estava sota el domini dels francs i dels genovesos, com a tal. I després un tastet, perquè ensenyar-vos d'altres coses. Això és Lerna, això és el primer palau, entre cometes, que hem pogut identificar a dintre de Grècia. Apagar en 55 segundos. ¿Qué tienes que hacer? Pulsa cualquier botón para cancelar. Cualquier botón. Bueno, el cas és que hi ha anat passant això. Això és Lerna, que això és del 3000 abans de Crist. I hi ha com una mena de petit palau, un lloc on hi havia una sèrie d'administració que ja tenia els seus segells i les seves maneres de comptabilitat, i que és del 3000 abans de Crist. Està al costat d'Arbor i jo crec que val la pena anar-lo a veure, perquè a més està a Lerna, el lloc on Heràcles va matar a la Hidra, al costat. I després, evidentment, anirem a Pidaura, veieu? Anirem a Pidaura i veurem tot el recinte, no només el teatre, sinó el santuari i totes les altres coses, perquè s'ha un recinte enorme. Llavors, les sales són l'artista d'incubació i la palestra, els bancs on anaven, i això aquí és el restaurant dormitori. Aquí és on menjaven abans d'entrar, perquè veieu que tots aquests santuaris, evidentment, estaven preparats per totes aquestes coses. A l'endemà passarem per Nemea i en direcció a Corint. Aleshores, Nemea és el temple de Zeus i juntament amb Olímpia i amb Delfos era també santuari paral·lèlic, on també hi ha un estadi, on també hi ha un teatre. Per tant, a més de Delfos i d'Olímpia, aquí també podeu participar. Aquí amb l'avantatge que si no en teniu gaires ganes, com que és una zona de vi negre molt bo, sempre hi haurà algun tastet de vi negre al costat que podeu animar-vos. Vaig de pressa perquè ens quedem fora. I aleshores aquí estem ja a Corint. Corint ja sabeu que és l'última ciutat que va resistir els romans i va ser arrasada. Raó per la qual la ciutat d'època grega està molt mal conservada. I només tenim alguns temples, com aquest, que és el temple de l'Apol·lo. En canvi, la ciutat romana, que va construir després una mica més enllà, doncs està bastant conservada, la qual està la famosa font Pirene, que hi ha aquí al davant i que podrem visitar amb molta calma, perquè també només farem Corint, per poder donar temps. El museu té moltes coses interessants i estarà tot. El que no farem per això és arribar-nos a l'Acropolis, que és la fortalesa d'època medieval, perquè allà s'haurà de caminar molt i no val la pena. Es pot veure des de llum, heu de treure la foto, això sí, perquè és una fortalesa medieval molt, molt, molt interessant. I veurem, evidentment, el canal de Corint, el modern i l'antic. Perquè l'antic, això només un boig ho pot començar a fer, no? I qui tenim de boig a l'antiguitat que hagués vingut? Un que ha estat molt boig. Encara fos romà. Un personatge boig que pogués tenir la idea de tallar això. Sí. Neró! Molt bé, sí senyor. Neró va ser el que va tenir la idea.
I va començar allà. Això són restes del Narodet del canal de turisme que va quedar mitges. Clar, ja va haver la idea. Va tenir la idea. Sí. Sí. Llavors veurem això i també veurem unes petites restes que existeixen, com es feia abans, hi havia com una mena de calçada de pedres per on passaven les naus sobre una plataforma de rodes. I després, l'endemà, sortirem, és això que parla aquí Diolco, sortirem ens allotjarem aquí, a la zona de l'altre port de Corint, perquè Corint tenia dos ports, un aquí i un aquí per poder controlar el tràfic, i visitarem el temple de Posidó, que era l'altre santuari paral·lèmic, i allà ja podrem tancar els jocs. Aquí tenim de tornar a participar. Després d'Ísnia, que és on està aquest santuari de Posidó, ens anirem fins a l'Eleusis a veure el temple de Dèmeter i posteriorment arribarem a veure un museu antic. Aquest és el temple de Posidó, a Ísnia, no es conserva gaire, però bé, més o menys l'estadi queda cap aquí, no podrem veure, però val la pena perquè hi ha una sèrie de peces molt interessants que s'han trobat allà. Això és el que queda del famós santuari de Dèmeter a Eleusis, els misteris. Ha quedat bastant arrasada perquè és una zona que es va fer servir molt posteriorment en l'època medieval. A més, els actuals d'avui en dia han tingut com a terràquil, hi ha una petroquímica al costat, de manera que a vegades el fum, és dir, que ha tingut la mala pata d'estar en una zona d'aquestes, però té un museu que està molt bé on hi ha totes les peces i es pot veure perfectament com era el recinte i podem intentar explicar una miqueta com eren aquests misteris, que segueixen sent misteris perquè no sabem exactament què hi passava allà dintre. I després passarem per veure un monestir petitet que hi ha molt a la vora d'Atenes, Dafne, que és molt famós pels seus mosaics d'or, que estan allà, que són casades d'or. I que val la pena conèixer, perquè també val la pena que coneguem una miqueta en el divertit. Que hi ha aquestes coses. I tornarem a Atenes. Però, esclar, anar a Grècia i anar a una illa també va molt malament. De manera que vincular-se una petita illa, encara que sigui la illa d'Ègina, que està aquí. Perquè si vam al ferri, si vam al Flying Dolphin, que són 40 minuts, allà s'arriba de seguida, i d'aquesta manera, si us voleu guanyar, us guanyeu. Si no, nosaltres farem la visita a la ciutat antiga, que és la zona de Colonna, que és des del Neolític, ja és un centre molt important, visitarem el temple de l'Apol·lo del seu museu i sobretot anirem a veure el temple, això és Ègina, el port, on ajudarem, i la aigua de la illa, i això és el temple que veurem, que és el temple de la fe, és una divinitat. No queda res perquè està a Munic. La biblioteca de Munic, si voleu veure el que hi havia aquí, està tot allà, si voleu portar els austríacs i els alemanys, però és un temple que està molt ben situat. No, les columnes, les columnes sí. Les això ho veieu així. Des d'aquí, això apunta a l'Acròpolis. Sí, està fet expressament, perquè hi havia una baralla entre Atenes i Ègina. A veure, quina era la més important. I aleshores, primer va intentar Atenes construir el primer apartament com el que van destruir els perses. Llavors van construir aquest i els altres van construir l'altre apartament. Li diuen el pus en l'ull d'Atenes, a Ègina. Li deien, perquè sempre anava... Això va directe a l'Acròpolis. I va apuntant a l'Acròpolis d'Atenes. El pus era l'ojo, perquè li molestava, perquè sempre el tenien al davant i era més important que ell. Llavors, per això hi ha una certa cosa. I llavors, l'endemà ens quedarà un dia a Atenes, que aprofitarem per anar a veure el Museu Cicladis, que és una cosa que s'ha de veure, és extraordinari, però també s'hem de tenir en compte que això és un museu privat i és resultat d'expolis. Que tenen les dues cares. S'ha conservat, però és resultat d'expolis. I l'última visita també anirem a un petit monestir situat a una de les muntanyes perquè veieu també el paisatge d'Atenes i perquè aquí s'hi passejava un senyor que estava molt trist perquè l'havien desterrat i que es deia Ovidi. No sé si ho coneixeu.
La temporada va passar aquí primer. Sempre llavors veurem també que Cavalleu és un monestir antic del segle XI, per tant la pena també acabar de conèixer. I a partir d'aquí, ja per la tarda la deixarem lliure perquè no sabeu el que vulgueu, el que passa per la nit, el que farem és arribarem al Pireu perquè veieu la primera mostra del que és l'estructura que avui tenim d'eixamples, que no fa molta estructura hidràulica que va construir. Aquesta és la retícula antiga i aquesta és la retícula actual. L'hem pogut aprofitar perfectament perquè s'ha mantingut tota aquesta estructura. Llavors val la pena veure com aquesta cosa que es va fer al segle V abans de Crist avui en dia encara continua sent útil. I de passada, doncs, ens posarem a menjar amunt d'aquests petits quarts que hi ha aquí, per abans de marxar, com a mínim, poder-vos despedir menjant unes quantes gambes i llagostins i coses d'aquestes en aquest quart d'aquí. I l'endemà, dia lliure abans de marxar.